Ojalá de ara a final de temporada repetisquen moltes jornades com la que hem viscut el passat cada setmana en el nostre futbol. Jo diria que, a excepció del Calp, un equip que està fent una molt bona temporada però va caure derrota esta setmana, la resta d'equips més importants a nivell futbolístic de la nostra zona de cobertura han tingut una jornada perfecta. Victòries pírriques, mínimes, patides, però victòries al fi i al cap dels tres representants màxims de la tercera divisió. Va guanyar el Gandia en el descompte, va guanyar la Geneta i va guanyar l'Ontinyent. Vaja manera de gaudir i disfrutar al Clariano guany els aficionats de l'equip blanquinegre, perquè l'equip no només està guanyant, sinó que per minuts o per moments està jugant un futbol de moltíssims quilates, i este diumenge passat va ser una prova per a guanyar-li un equip important com és l'Atlético Levante. I en la Lliga Comunitat també perfecte. L'Olímpic es va retrobar la victòria, Tavernes va guanyar, Javier va empatar, en fi, el Denia també va guanyar. Una bona jornada, ja diem, a excepció del Calp, que va caure derrotat. Tot això ho repassarem avui i parlarem sobretot d'una victòria èpica, una remuntada d'aixes que es queden en la memòria i en la retina dels aficionats. 3-0 perdia l'Olleria en el minut 28-29 de partit, front a un dels equips gallitos de la categoria, i va ser capaç de guanyar 3-4. Anem a tindre dos protagonistes de l'equip de la Solana, de l'equip de la Vall d'Albaida, perquè es parlen d'aquesta remuntada històrica i d'un projecte de futur que s'enceta a la ciutat del Vidre. Anem a contar tot això, per tant, res millor que començar quan abans millor. Benvinguts, això és La Banqueta. Parlem de tercera divisió i ho fem repassant els resultats ràpidament i després veurem els gols per a introduir un poc la jornada. Empat a 0 entre Roda Torrellano, 2-0 a guanyar el Ilicitano per a variar front a l'Utiel, victòria, això sí que és notícia, del Silla front al Burriana, que recordem bé de guanyar-li a l'Ontinyent, victòria mínima de la Geneta al camp del Rayo Vallecano, també mínima la victòria del Gandia front al Villarreal. El partit de la jornada en quant a gols, el Patacona, en zona de descens, va golejar a un dels equips més en forma, com és el Castelló B, que ha caigut per segona setmana consecutiva. També victòria de l'Ontinyent, victòria curta, però importantíssima, de l'Acero front del Castellonense, i el Jove Espanyol. Atenció, 8 últims partits, 7 victòries, només ha caigut derrotat front al líder, i en este cas va guanyar pràcticament a última hora, equip que continua a roda de l'Ontinyent, i va ser un enemic difícil de batre en aquesta segona plaça, en aquesta lluita per la segona plaça per a l'equip blanquinegre. Anem a veure els gols de la jornada, ràpidament. Un total de 13 gols. La veritat és que va ser una jornada de molt pocs gols i la tendència és aquesta. Partits molt tancats, molt treballats, on els equips busquen més no tindre errades i mantenir porteria zero que buscar porteria contrària. El que està, bueno, intractable, com sempre, és el Ilicitano. Ja són 5 partits sense encaixar gol i, evidentment, és un equip en un poderí ofensiu brutal. Veig quina acció, quina bona acció combinativa per a fer el segon gol i derrotar a un Utiel que bueno, ja acumula diverses jornades sense guanyar. Així està la sorpresa. 4 partits portava el Silla sense marcar gol i 6 sense guanyar. Va arribar el Burriana, que està jugant-se la permanència, i Keita, l'ex de la Geneta i de l'Ontinyent, va ser l'autor del gol. I així estem veient precisament imatges de la Geneta en aquest partit que vestia de verd. Bona cabotada d'Héctor Camps per a fer el 0-1, que serviria a la postre com a victòria per a l'equip de Berna. Així, el gol que portava l'eufòria a l'Olaue, minut 94, última acció de partit, i Alejandro García, que bueno, feia un gol que val or, perquè el Gandia està en la lluita al 100% per la promoció. I així està el partit dels gols, el Patacona, que bueno, continua lluitant per la permanència i en este cas va derrotar a un Castelló que suma la segona derrota consecutiva, i el Patacona, que la veritat és que porta dos partits guanyant i ha marcat 7 gols. En una categoria en la que està molt car fer gols, l'equip de València és un dels que més facilitats estan tenint. En este cas, així vem el gol del Castelló, pareixia que li s'obria la possibilitat de remuntar o almenys empatar, però una errada grossera de la defensa del Castelló anava a portar en 1-3 i la sentència ja pràcticament en els últims minuts, així està, que bé definís Borja Lucas en el 84 i sentenciava el partit, però un Patacona que reacciona, pareixia enfonsat en la taula, però molt bé l'equip
de València que bueno, de totes totes va estar lluitant per la permanència, sí, una altra contra, una contra de manual, una contra espectacular per a fer el quart i el porter totalment batut i Gavarri que feia ja en tres de descompte el 1-4. I anem a veure el gol de l'Ontinyent. Així està la pugna entre Víctor Revert i una de centrals del Levante. Recupera Lluís Felipe, segon pal, i Pablo Francés, el pitxitxi de l'Ontinyent, just abans del descans, que feia el gol que sumaria, o que valdria per a sumar, els 3 punts a l'equip de Roberto Bas. Així està el gol de l'Acero. Victòria de l'equip de Puerto de Sagunto en un tir afortunat que rebutja un defensor i acaba colant-se. Minut 6, ja no es veurien més gols. I el jove espanyol, pareixia que l'empat a 0 anava a ser el resultat definitiu i apareix el de sempre. Francesc Lloret, conegut futbolísticament per Javi Salero, el futbolista que jo ja vaig dir fa un mes que per a mi està sent un dels més determinants de la categoria, i ja no sé quants gols ha fet este jugador que han servit per a punt. Recordant que va ser l'autor del gol del Clariano, d'una victòria importantíssima per l'equip de Sant Vicent, i esta jornada 3 punts més, repetim, 7 últims partits, 8 últims partits, 7 victòries i una derrota per a l'equip de Sant Vicent, que està allà en la pugna, en aquesta segona plaça, per l'Ontinyent. I parlem del partit de l'Ontinyent. Tenim imatges per a veure. Un partit, pues, jo crec que molt bonic per a l'espectador. Dos equips buscant porteria contrària. El Llevant és un equip que evidentment li agrada tindre el domini del joc. I l'Ontinyent, aquest tipus de partits, sí que sabes que et pots patir més defensivament, però també te permet tindre espais i buscar accions a la contra. La primera part va estar equilibrada, li vam tindre una bona acció que ara veurem, jo crec que la millor acció del partit, en una molt bona parada de Cristian, en una acció de valor parat, i l'Ontinyent que per moments va jugar molt bon futbol. La veritat és que el mig del camp ontinyentí està rendint a un nivell altíssim. Osoro complementat per moments en Andreu, altres ocasions és Diego Cambra, i Víctor Revert en molt la llibertat per banda dreta, i l'autèntic punyal que és Pablo Francés per banda esquerra, li donen a aquest equip un plus, bueno, que el fa absolutament diferent. Víctor Revert, per a mi, és un futbolista que té màgia, que té talent, i van haver diverses accions de moltíssima qualitat que va deleitar als aficionats que van acudir al Clariano, com diem, en una quantitat molt important, gran entrada i setmana redona per a l'Ontinyent, que en dos partits molt, molt complicats ha sumat 6 punts, ho va fer contra el castellonense i també contra el Llevant. Aquesta és la millor acció, la millor ocasió del Llevant i espectacular com vola Cristian per evitar el gol. Aquesta és l'acció, molt de poderí ofensiu en valor parat del Llevant perquè tenia moments de gran envergadura i després pues, ja hem vist el gol de l'Ontinyent en aquesta associació dels xicotets, Víctor Revert, Lluís Felipe i el gol de Pablo Francés, repetim, un gol de que val, així està el gol, la pugna de Víctor Revert, diem que està creixent barbaritat este futbolista, talent pur, i ahí està, la perfecta assistència de Lluís Felipe i com arriba Pablo Francés per a fer el gol en un moment pues, importantíssim, a punt d'arribar al descans, en una primera part d'equilibrar, molt entretinguda, i a partir d'ahí, pues, la solidesa defensiva de l'Ontinyent pues, està a prova de bombes, no va encaixar i va sumar 3 punts, importantíssim en la lluita per aquesta segona plaça que de moment té en propietat. Anem a sentir a Roberto Bas, el tècnic de l'Ontinyent, a veure quines valoracions fa del partit, evidentment content, i reconeixent que la promoció poc més que està a la butxaca, després ho comentem. Bueno, al final el Llevant, pues bueno, ser un filial, també té una proposta molt similar a la nostra i per a nosaltres són rivals que ens incomoden molt, no? Perquè al final són jugadors molt elèctrics, molta intensitat alhora quan eixen a pressionar i ens recortaven tot el temps que podien quan nosaltres teníem valor i això ens incomoda. Creen moltes superioritats, tant per dins com per fora i al final és que repetir molts esforços. Nosaltres hem fet un bon partit, tant en valor com sense valor. És cert que potser no hem tingut les situacions clares de gol que ens agradaria, però bueno, al final a partir del gol ens ha donat un poc la tranquil·litat, saber que ells anaven a ser valents i a vindre a camp propi a pressionar i era qüestió de que enganxaren qualsevol situació a l'esquena que ens poguera donar el 2-0 i si no acabar els últims minuts patint.
Bueno, jo crec, jo sóc dels que pense que aquesta victòria sí que val un play-off, sí que ho val, perquè al final són de 9 punts de marges que trans, en queden 24, però tenim encara objectius per davant, no? Ara pues, seria la batalla que tenim amb el jove per intentar quedar segon classificat per el tema de la Copa del Rei, però bueno, hi ha que somiar a lo gran i qui sap, no sé, aquest equip el que està clar és que està dispost a donar-ho tot, a deixar cada alè en el camp fins que pite l'àrbit i això, pues, bueno, com dic sempre, en il·lusió, ja veurem on arribem. És que si no fora moltes vegades per ells, molts partits no eixirien i és la veritat perquè el jugador quan nota l'afició a prop que està alentant-los pues, sempre dona algo més de la reserva que li queda. Bueno, de Pablo Francés s'ha retirat per el tema de que tenia uns calambres ja molt forts, no podia mantindre'l. Per tant, hem decidit treure'l del camp, podem haver intentat, no sé, qualsevol producte que tenim, però no valia la pena, al final el partit era intens. I de Pablo Bonet, pues, bueno, té una ressonància el dia 6 d'abril, a partir de la ressonància pues, sabrem l'alcance de la lesió que patís. Bé, Pablo Bonet, per a mi un baluarte fonamental en els últims partits, pues bé, va entrar Adam, va fer un autèntic partit defensivament parlant. Este equip el que té és que bueno, n'hi ha baixes sensibles, però quan estan, pues, igual que va estar dos partits sense poder contra el Pablo Francés, és que juguen, donen el nivell també i ahí està, no està per casualitat. Les futures programes anem a repassar el puntatge que porta l'Ontinyent, perquè compartim en altres grups, és una autèntica barbaritat i anem a comprovar-ho. Però és que el que està fent el jove tampoc és normal i en altres circumstàncies la segona plaça estaria segura, però la trajectòria que porta l'equip de Sant Vicent i cuidado perquè són 4 punts d'avantatge, però jo crec que el calendari és més suau per a l'equip alacantí que per a l'Ontinyent, per tant, i s'apugna va estar fins últim hora. L'Ontinyent jugarà el divendres sant, després demà, en Utiel, un equip que no és tan bona dinàmica, però bueno, l'Ontinyent ve de perdre en Borriana, per tant, n'hi ha que estar atents, i jugarà el divendres a les 5 de la vesprada. I parlem ja del... Bueno, per rematar l'Ontinyent, el titular, Roberto, reconeix que aquesta victòria val un play-off. Ho diem després del partit del Castellonense, que aquells 3 punts pràcticament catapultaven a l'Ontinyent al play-out o a la promoció d'ascens, i està tan bé, perquè són de 9 punts, en queden 24 en disputa, i les matemàtiques poden certificar-ho inclús la propera jornada. Si l'Ontinyent guanyara i... crec que és el Gandia o el Levante, no guanyen els seus partits, l'Ontinyent seria matemàticament equip de promoció. Per tant, les matemàtiques, si no estan en les properes jornades, van acreditar que l'equip de Roberto Bas, l'equip de l'Ontinyent, juga la promoció d'ascens, que és una autèntica barbaritat el que està fent aquest equip. I el que torna a la senda del triomf, en aquest cas també victòria mínima, un gol que val el seu pes en or, lo ve de no encaixar o lo ve de no encaixar, és que un golet te possibilita guanyar i no és fàcil guanyar al camp del Rayo i vèncer una primera part en el que la Geneta va poder golejar moltes ocasions clares des de l'inici pel partit l'equip de Berna, però bueno, resistia, com bé siguen d'habitual, el gol per a l'equip de la Vall d'Albaida fins que va arribar Héctor Camps, el defensor de la Geneta, per a fer el gol que va propiciar la victòria. I en la segona part sí que és cert que es va patir, el Rayo Vallecano va tindre les seves accions, també a la contra la Geneta, però el resultat no es va moure. I precisament el gran responsable d'aquesta victòria és Héctor Camps, que últimament està disfrutant d'ocasions de gol i en aquest cas el seu gol val 3 punts importantíssim per a consolidar la Geneta en zona de promoció. Anem a veure què diu el defensor de la Geneta. Sí, después del último partido que tuvimos tantas ocasiones para llevarnos los 3 puntos y solo conseguimos uno, pues teníamos ganas ya de conseguir la victoria y sabíamos que este partido era muy importante porque el grupo que viene por detrás, aunque a pesar de que lo tenemos a 9 puntos y 10 respectivamente, pues sabemos que ahora ya solo quedan 8 partidos y cada vez que sumas 3 puntos valen oro y pueden valerte para llegar al playoff al final de temporada. Sí, la primera ocasión ha sido al minuto 1, hemos tenido una doble ocasión de Brandon y un remate mío y yo creo que el equipo ha salido a por el partido, a meter un gol y por suerte en el centro de Luispa he llegado de segunda línea y por fin hemos conseguido un gol después de 5 partidos sin meter gol. Y bueno, en la segunda parte había que salir metidos, intentar meter el segundo gol
dar un poco más de tranquilidad. No ha llegado y es normal que ellos en su campo son un rival que juega bien la pelota y han tenido ocasiones, y tanto nosotros como ellos, pero bueno, al final nos hemos desmarcado. Sí, yo creo que tanto el sábado pasado contra el Silla, el equipo salió con responsabilidad, sabiendo que había que dar un poquito más y ir a por el partido sin miedo o desde el primer minuto. Y yo creo que hoy se ha visto la continuidad, el equipo sin miedo, con balón, jugando, sabiendo lo que tenía que jugar. Y el trabajo tiene recompensa y nos hemos llevado los 3 puntos. Sí, 5 partidos que solo hemos encajado un gol. El problema era que nosotros en 4 de ellos no hemos metido. Y bueno, era cuestión de seguir intentándolo y por suerte hoy la balanza se ha decantado a nuestro favor y vamos a ver si podemos seguir con esta racha y conseguir la victoria, los 3 puntos contra el Roda. Sí, sabemos que estamos llegando al tramo final y que todo el mundo se juega cosas y aprietan un poquito más. Y el equipo lo sabe que tiene que dar lo mejor cada uno de uno mismo y llegar a final de temporada de la mejor manera posible. Sí, el primero que metí se lo dediqué a mi mujer, que estaba embarazada, y este pues se lo he dedicado a mi hijo. Y nada, muy contento, tenía ganas ya después del último partido del Silla, que tuve 4 ocasiones bastante claras. Y bueno, hay que seguir intentándolo. Hoy la primera jugada también he tenido una oportunidad y no he echado la cabeza abajo y he seguido intentándolo y bueno, ha venido el gol y muy contento de que sirva para que el equipo gane su primer partido después de tanto tiempo y conseguir los 3 puntos y seguir manteniendo la distancia con los que vienen por detrás. Sí, eso está claro, nosotros tenemos el objetivo en mente, que es llegar al playoff en la mejor posición posible y nada, y esto parte por ganar los partidos de casa. Ahora tenemos un partido en casa contra el Roda y hay que estar todos unidos, y si el equipo lo da todo y no entra el balón, pues si empujamos todos a una, al final entrará. Bé, és que al final la lògica impera, és a dir, la gent defensiva està a un molt bon nivell i estava generant ocasions, sobretot l'últim partit front al Silla, així no ho va fer, i veurà que no arriben aquests gols. Lo normal és que la tendència canvia i l'equip, a més, té un poder ofensiu importantíssim, i té homes que tenen que veure més pront que tard porteria i ahí està. Jo crec que la gent evidentment no va patir per classificar-se per a la promoció. Sí que és cert que la segona plaça encara li queda lluny, però tampoc n'hi ha que descartar absolutament res. La gent, per la seva part, si l'Ontinyent juga en Utiel, la gent ho fa en casa dissabte a les 12 front al Roda. També partit important i anem a veure què és el que passa al camp del Regit. I per a culminar el trio de representants de la tercera divisió, evidentment, moltíssima alegria en Gandia, que estem en les històries de, ja saben, que no es cobra, que n'hi ha malestar, que n'hi ha preparat una assemblea informativa per a les properes setmanes, o en aquest cas encara tardaran a arribar, perquè, òbviament, els socis volen respostes del que està passant en els gestors del club, però, bueno, la realitat és que sobre la gespa l'equip està rendint i està aprofitant, que pareix ser que no hi ha ningú candidat molt clar per a ser quin classificat. El Llevant, que estava ahir, porta 2 derrotes consecutives, això està donant vidilles que venen per darrere, i bueno, i ho ha aprofitat el Gandia, que hem vist el gol que va fer en el descompte per a sumar 3 punts importantíssims i sumar-se de ple a la lluita per la promoció. Tenim la classificació per a veure en quina situació queda i la igualtat que n'hi ha pràcticament en tot el grup. Excepció feta del líder, 66 punts de Licitano, era un tinent en un puntatge també espectacular, 55 punts, pugna oberta en la segona plaça per el Jove Espanyol per la dinàmica que porten és d'Alacant, 45 en la Geneta, 36, jo crec que evidentment, segona, tercera i quarta plaça, ja que veurem quin ordre, però va ser ja la que ocupen aquests equips, i ahí està, la quinta posició per la que van a lluitar Llevant, Gandia, Roda, Villarreal, Utiel, Castelló B i Clus. Rayo i Vence, Castellonense i Soneja, hi ha 4 punts de diferència entre el que fa 5 i el que fa 13. Però és que Castellonense i Soneja, si es confien un poquet o perden un parell de partits, van estar disputant el descens, perquè el Patacón està en 27, té un partit menys, que si el guanya es ficaria en 30. Per tant, igualtat absoluta, un poquet més despenjat del Burriana, i el Silla, que ja pràcticament està descendit,
però encara està donant disgustos. Sense anar més lluny, esta última setmana li va guanyar al Burriana. Així n'ha quedat la classificació per acabar de repassar partidàs el que té que disputar el Gandia. Jo crec que un partit importantíssim per a veure realment la projecció de l'equip del Guillermo Laue d'ara a final de temporada. Visita el jove espanyol. Possibilitat de fer-li un favor a Geneta i a Ontinyent. Ojalà el Gandia sigui capaç de sumar i per què no guanyar, perquè podia clavar de ple els tres representants de les nostres comarques en zona de promoció i això sí que seria absolutament espectacular. Fins ací la tercera divisió i anem a parlar de futbol regional i concretament d'un equip que també va llançat. Avui anem a alterar un poquet l'ordre, parlarem de Lliga Comunitat del grup Sud al final del programa i anem a parlar de Primera Federació Valenciana, on tenim un equip que està reviscolant després d'una mala dinàmica, sobretot a començament d'any, i que no està lluny d'assegurar-se almenys la lluita per l'ascens. Anem a veure imatges dels nostres companys de Gols Media, perquè parlem del Benigànim. En aquest cas, el partit que va jugar a Cullera, l'equip de Quique Álvarez, que és el que he vist en pantaló blanc i samarreta blava, i que va guanyar un partit importantíssim al camp de l'Aèria de Cullera. Com diem, un mal mà, el mes de gener va ser prou roïn per a l'equip de Benigànim, però en els últims partits porta 5 victòries i 2 empats que, bueno, estan projectant-lo a la zona alta. L'inici del partit va ser molt bo, buscant porteria rival. Sí que és cert que al final, bueno, sobretot la segona part del Cullera va mostrar les garres, va tindre prou ocasions, però bueno, en aquest cas el porter del Benigànim va tindre una molt bona actuació i va fer que el golet de la primera part que anem a veure a continuació significarà els 3 punts i, com diem, molt bona la dinàmica que porta l'equip de Quique, 5 victòries, 2 empats en els últims 7 partits i només un gol en contra. Fonamental la seguretat defensiva que està mostrant l'equip ganxut, un gol en 6 partits que estan catapultant-lo per estar lluitant en la zona alta. I important el calendari que té per davant, perquè reba el Muro en les pròpies, així està el gol de Todolí, que minut 32, i ese golet en la seguretat defensiva que està mostrant l'equip i la capacitat de no encaixar, pues li va valdre per a sumar 3 punts que li venen de meravella. Repetim, proper partit Benigànim Muro i després Carcaixent, líder de la categoria Benigànim, en un partit que pot ser, la veritat és que inclús la pugna pel liderat actualment. Carcaixent 46 punts, Benigànim 43, Promere Sueca 41, el Carcaixent tindria l'accés directe, mentre que Benigànim i Promere Sueca a hores d'ara jugarien la promoció d'ascens. Per tant, a falta de 7 jornades, pues, la veritat és que n'hi ha que veure. Este final de temporada, moltíssim optimisme per a l'equip del Benigànim, que va estar de ple en la lluita per l'ascens. Enhorabona als amics de Benigànim per esta bona trajectòria i anem a seguir contant què és el que fa d'ara a final de temporada. Tercera divisió, en este cas, i si apunt de la Primera Federació, i ens queda parlar de Lliga Comunitat. I anem a fer-ho parlant en representants de l'Olleria Club de Futbol, que, com diem a l'inici, remuntada èpica, històrica, la que va aconseguir el camp de l'Eldense B, i anem a aprofitar per a conèixer detalls d'aquest partit, de la trajectòria de l'equip i desplaç de futur en dos protagonistes d'excepció i actualment els dos pesos pesats de lo que és el club d'Olleria. Anem a la tertúlia. Temps de tertúlia, ja hem repassat la tercera divisió, també futbol regional, i des del futbol regional, evidentment, també sempre n'hi ha espai per a la Lliga Comunitat del subgrup Sud. I ho diem a la presentació del programa. Guanyar sempre és una alegria, si ho fas remuntant també, però és que quan ho fas d'una manera com la va fer l'Olleria, supone que tota la setmana entrenant en un somriure d'orella a orella. Anàvem perdent 3-0 i va ser capaç de remuntar 3-4, per tant, l'equip de la setmana és l'Olleria i tenim en la taula a dos dels màxims representants, perquè actualment són primer i segon entrenador, però en el projecte de futur que van a comptar van a ostentar encara càrrecs més importants per a portar en general la gestió del club. Tenim així a Miguel Ángel Mullor, primer entrenador de l'Olleria Club de Futbol. Miguel Ángel, benvingut a la banqueta. Moltes gràcies, Arturo. I Quico Ferrero, segon entrenador, mà dreta de Miguel Ángel, i bueno, en un futur, Miguel Ángel, director general, que no sé si ja estàs exercint un poquet, i Quico, director de l'escola de metodologia,
¿Com estàs? Ja està en marxa el projecte, entenc, després del canvi de president. Sí, la veritat que bueno, van tindre una reunió amb l'Ajuntament, ens van explicar un poc quina era la idea de seguir funcionant en les tasques que requeria l'escola i bueno, tant Quico com jo, pues, bueno, ens va agradar la idea, és un projecte en el qual l'Ajuntament es volca al 100% i ens dona molta fiabilitat en quant a poder treballar, a poder decidir, a poder fer tot el que nosaltres duem fent durant aquests anys i bueno, vam veure molt viable la idea de poder fer créixer ara, en aquest cas, a l'Olleria i bueno, estem molt contents per la confiança, donar gràcies a l'Ajuntament d'Olleria i a la nova directiva que ha confiat en nosaltres i bueno, anem a intentar donar-ho tot i fer les coses com han fet fins ara, que per feina no és i la veritat que estem tenint molta sort en que les coses ens estan eixint un poc bé. Bueno, Quico, benvingut també a la banqueta. Gràcies, Arturo. També estàs en aquest projecte, el 100% de començament d'entrenador i també un poquet organitzant, no?, estructurant el que va ser la cantera, sobretot perquè sempre és important en aquests equips. Sí, ara estem molt en contacte amb la gent que està portant ara l'alqueria del futbol, que es diu, i la veritat és que la predisposició és molt bona, tant per part d'ells com per nosaltres, perquè el trasbàs eixe, no?, pues es dua de la millor manera possible. I la veritat és que sí, molt il·lusionats perquè n'hi ha una bona cantera i el projecte, conforme ha dit Miguel Ángel, per part de l'Ajuntament, per part del club, pues, es preveu bo. Bueno, anem a parlar de futur, també de present i de passat, de quan va agarrar l'Olleria i en quines condicions va agarrar i com està ara. Però bueno, jo crec que l'actualitat, i per això esteu així esta setmana, és el que va passar este cap de setmana a un camp complicat. És que el Dense Porto crec que són 5 de 24, que parecia el màxim rival del Benidorm i s'ha desinflat un poquet, però quan un filet se fica 3-0 en 25 minuts, no sé la banqueta, i no precisament en este programa, sinó la banqueta de l'Olleria, què és el que esteu pensant, Miguel Ángel? Bueno, qualsevol dels dos. Pues, bueno, penses en lo pitjor, en aquests moments penses en lo pitjor. Sí que és de veres que confies sempre en aquests futbolistes perquè sabem de la qualitat que tenim en la plantilla, a pesar de que quan agarrem l'equip està en últims, però en la plantilla la veritat és que n'hi ha bona qualitat que estan demostrant-la ara. ¿Vale? Entonces, en aquests moments el fiques 3-0 i penses el pitjor, evidentment, però bueno, sempre tens aquesta confiança, ¿no?, de que aquests futbolistes van a donar-ho tot, que van a lluitar fins al final i així va ser. Vam tindre la sort, la sort i el treball de, antes d'anar-se'n al descans, fer dos gols i ficar-se 3-2. I ja quan entres al vestidor en el descans en 3-2, pues ja tots estem en la confiança eixa de que n'hi ha partit, no?, encara. Vale, Estela, a veure si podem veure els gols i sobre això que anem comentant, perquè bueno, el primer és un baló parat, realment un fallo de marca important, Ivan Forte, que és de l'Ontinyent, el minut 10 en una errada defensiva i se calibre, però és que la segon, però és que l'empanada era important, Miguel Ángel, i se errada defensiva en eixida de valor, 2-0, un equip com el Eldense, per lo que di Quico, no? Ja esperes lo pitjor, i és que encara te'n fan un altre 8 minuts després. Sí, Arturo, saben certes regals. La veritat que en les imatges no es veu que n'hi ha gent allí, però n'hi ha una tribuna a la part de darrere que estava a rebentar. O sigui, n'hi haurien més de 3.000 persones en l'antiu Pepi Camac i bueno, la pressió era immensa i nosaltres les dimensions de d'eixe canvi i el césped natural ens va passar factura. Les dimensions no eren les nostres, l'equip va patir molt, l'equip està acostumat a treballar a nivell defensiu en uns paràmetres, en unes distàncies, en uns passillos, que nosaltres solem fer molt en els entrenaments, i estàvem desbordats totalment. Quico ha sigut molt diplomàtic, jo recordo que en Girel dic, Quico, d'ací ens en fan 10. Sin embargo, el futbol, el bonic que té i la confiança que tenim nosaltres en els futbolistes, que al final, doncs, bueno, va ser un 4-3 i el més bonic de tot, Arturo, anar-se'n i tota la gent d'allí, 3.000 persones al SAES, aplaudint el teu equip. Això és el que queda per marcar per nosaltres. Anem a veure diverses voltes repetits, però bueno, remuntar i d'esta manera, en l'última jugada del partit, en este gol és d'Emilio Gil, que ja està acostumat a marcar aquest tipus de gol, bueno, millor impossible, no, Quico? Sí, la veritat és que sempre és molt bonic, no?, guanyar aixina. Jo sempre ho dic, jo preferís guanyar amb molta més tranquil·litat, perquè no saps el que es patís en un partit així en el banquillo. Però sí, la veritat és que, com deia Miguel Ángel, la segon part, els primers 20-25 minuts van ser horrorosos dels nostres futbolistes i de tot, de l'equip d'Olleria, però els últims 10 minuts de la primera part i la segon part va ser, com deia Miguel Ángel, la gent després del partit ens felicitava, la gent d'Alda, que no havia passat cap d'equip
com el nostre per allí. De fet, bueno, el primer gol és espectacular. Sí. 50 metres. Sí, sí. Des de la línia divisòria, clavar ese golazo, pues ya, per lo menos ya el claves en el partit i lo que diu, no? Anar al descans 3-2, que estàs plenament clavat en el partit i la tornada com si haguera passat jo. Ja, suposo que més confiança i en començar un partit de zero, la segona part. Sí, el gol de Gerai en el 43 ens va donar molta confiança, no? Perquè van passar dos jugadors més i ja vam entrar al vestidor i ahir és quan vam intentar fer 4 o 5 ajustes, estàvem fent coses molt mal fetes, no? Coses que l'equip no havia fet des de la nostra plegada, no? I bueno, vam ajustar un poquet 4 coses, tampoc vam fer res de l'altre món, simplement es van dir el que ells duen dins i el que nosaltres vam que ells ens transmetixin en els entrenaments i bueno, aquesta confiança, aquesta família, aquesta unió que està veient-se en tots els gols que celebren els jugadors, crec que és, no és només l'Olleria, no és una família la que està dins i fora del camp. I això és la força, jo crec que ens va fer guanyar el partit i el dic més, en la segona part, si comptabilitzem més ocasions, se n'haurien pogut anar pues, en un resultat a Olleria d'escàndalo. Igual que la primera part d'haver sigut d'escàndalo per Elda, els futbolistes van sentar, es van llevar la pressió, van fer el que saben fer, el que estem transmitint-los i al final, pues, bueno, a nivell de confiança, de gols i d'anar a per el partit, pues es va donar això i el reconeixement de tota l'afició d'Elda, que això, la veritat, que mira que duc anys entrenant, no ho havia viscut mai. Molt bé, analitzat este partit, que és el més immediat que he tingut així a curt termini, que va ser el cap de setmana, anem a l'origen, no? Olleria tenia un pla a llarg termini, que realment està complint-se en José Jaime, arriba un moment que no s'estan complint expectatives, l'equip, com tu dius, està últim, i el club decidís pues, canviar un poquet el rumbo del barco. Quina Olleria es trobeu quan arribeu? Bueno, pues, a veure, la decisió no va ser fàcil, Arturo. A mi quan em plantegen l'opció de agarrar l'equip, el primer que faig va ser tocar-li a Kiko, sentar-nos i analitzar. No? Jo estava molt a gust i molt còmode en l'Ontinyent, fent la meva tasca de director esportiu. Però bueno, al final ja som molt de anys, sempre davant d'un ordenador, mirant jugadors, passant informes, revisant actes, jo crec que només em faltava l'ajuda de Kiko, no? De mostrar la marxa, no? Nos agrada el césped, nos agrada l'olor a verd, però bueno, mos va eixir això i no vam dubtar, no? I bueno, no era fàcil, perquè vam anar a veure un partit, vam tindre els nostres dubtes, perquè anar a una lliga d'aquest nivell en 3 punts i la plantilla, el pitjor pressupost, les condicions que en és que és, estem parlant d'un poble de 8.000 habitants en el que les condicions són les que són i entrenem en mig camp i no entrenem ni en un camp sencer, érem morts d'impediments, doncs bueno, n'hi ha que ser valents, no? Jo crec que al final crec que té més mèrit Kiko que jo en aquest aspecte, que ell va ser el que em va espantar un poc, no? De dir, digue, el que han tocat ho han fet bo, mos ha així bé, tenim que creure en la nostra feina i tenim que creure en tot tota l'experiència que tenim, que sempre ens anava bé, anem a intentar l'última. I jo no ho tenia clar, la veritat, Arturo, no ho tenia clar, perquè anar allí... El que passa que al final és el que deia ell, a veure, anem últims, 3 punts, pitjor no anem a anar, no? I això és el que... Tot és millorar. Claro, tot és millorar, jo vaig dir, si ho enfoquem així és de veres, no? O sea, més a baix no podem anar, tot el poc que fem podrà ser per tirar per camunt. I bueno, la veritat que es van ficar ahir a treballar, molta dedicació i a dia d'avui encara no han aconseguit res. La realitat és aquesta, però sí que és de veres que ja de sempre veure la classificació i l'últim, doncs ara veure-la un poc més per amunt sempre dona alegria. Bueno, te traslladé la pregunta, què es trobeu? Perquè Miguel Ángel ha fet un poquet com arribeu, però què es trobeu realment? Suposo que l'equip és de veres que ha hagut molts canvis, ha hagut fitxatges, ha hagut baixes, però bueno, anímicament suposo que l'equip no estava en les condicions. Ahir anava jo. Jo, sobretot, el que es trobem és un equip super baix de moral, no confiaven en ells mateixa, ja t'ho he dit antes, n'hi ha una plantilla, sí que és de veres que han fet diversos fitxatges, però hi ha jugadors que ja ven abans, eren jugadors de qualitat, però que no confiaven en ells, estaven... L'actitud era de molt de pessimisme, és el que jo més vaig detectar. I el que primer que es vam enfocar va ser en reforçar-los això, en fer-los veure que no eren un equip per estar en aquesta posició, que dins de la plantilla n'hi havia més qualitat i n'hi havia membres per estar més amunt. Ho hem aconseguit, que els xavals ho vegin i de fet
pense que estan creguent en ells mateixa, per això el resultat no sols és d'aquest fin de setmana passat, sinó de diversos resultats ja que portem, crec que són 7 victòries i 3 empats o alguna cosa així. I ahí està el treball que hem fet, sobretot en fer-los creure en ells mateixa. Sí, estic jo mirant, els últims 9 partits, només una derrota va ser contra el Benidorm, en un partit també prou ajustat. El primer que queda l'atenció mirant números és que l'Olleria porta 37 gols a favor. Si no tinc, no és un error, només el Benidorm ha fet més gols que vosaltres. Però clar, és que encaixar, jo crec que el gran dèficit que tenia l'Olleria des d'inici de temporada és que encaixava molts gols amb moltíssima facilitat. Ha hagut alguns partits que ja portaria 0, que és importantíssima, encara que, bueno, l'excepció va ser aquesta setmana, però mentre marqueu més, no sé, és un poc contradictori, no? La pregunta és les dues. Molts gols a favor, capacitat ofensiva en teniu, perquè n'hi ha jugadors de molta classe, però també defensivament, i jo crec que com a mostra el que hem vist, no? Un parell de regals o inclús tres de gols rivals, que això al final pesa moltíssim. A veure, està clar que quan vam aplegar, els gols en contra eren una barbaritat, i el primer que vam fer, Quico i jo, és començar a treballar des de baix, com se sol fer una casa. Treballar la defensa, treballar la mitja, treballar la delantera, tots junts, per línies, vam intentar que això s'acabara. Però quin és el problema o quin és el que s'encontrem allí? Que l'equip era molt anàrquic, cada un feia la seva guerra i era complicat parar aquesta sangria. Per tant, sí que quan vam aplegar vam començar a tapar un poquet el que eren els gols en contra, però sí que és de veres que l'equip ens ha demanat el poder jugar així i el poder estar replegat per així a la contra. A veure, nosaltres duem molt de temps en això i a nosaltres ens agrada totalment el contrari. Llavors, per nosaltres també ha sigut complicat, no ha sigut fàcil de dir anem a agradar un equip o anem a intentar fer el que han fet. No, cada situació és... I així el que han fet és el que estem fent i seguirem fent. Ara tenim una final d'ací 15 dies, que si la guanyem la tenim quasi l'objectiu complir, però nosaltres ens fiquem molt baix, en replegue baix, i intentem eixir a la contra. L'equip està fet, a dia d'avui, treballat per això, i sempre que han volgut donar un pas avant, s'han equivocat. I vaig dir-te una cosa, els primers 25 minuts d'Elda, l'error és nostre, no tenim res que perdre en aquest camp, perquè allí no guanyarà molts equips, anem a intentar jugar a futbol, anem a intentar ser nosaltres, i és quan es donen compte que a minut 30 no pot ser. Tornem al plan B, que és el que veníem fent, i és quan l'equip diu, este sí és el nostre plan. Però ells mateixos s'autoconvencen, saben que no els agrada jugar així, però és quan més rendiment donen. I és quan acabem guanyant el partit. Per tant, ja no hi ha passos avant ni passos darrere. Anem a seguir en la feina des del primer minut, que és estar ben replegats, estar ben juntats, treballar a nivell tàctic com a locos, i a partir d'ahir aquest equip transita com ningú. De fet, acabes de dir tu la prova dels gols, que aquest equip aplega i mata. Bueno, al final, per això, si es frena la sangria, evident que és un equip que té que anar cap amunt, conforme s'ha demostrat. Bueno, això és el que esperem tots. De fet, l'objectiu més immediat és el que ens va transmetre el president i la directiva quan ens van fitxar, que era salvar l'equip i aconseguir l'objectiu de la permanència. I bé, com bé dia Miguel Ángel, el pròxim partit és una final, perquè és contra el Javea, que és un dels equips de baix. I bueno, ara mateix estem a 7 punts del descens, jo crec que si aconseguirem aquesta victòria, doncs pràcticament podríem estar ja quasi que tranquils. I a partir d'ahir, doncs, a mirar cap amunt, que dic jo, a seguir competint, a seguir treballant i a seguir intentant guanyar partits. Bueno, però tenen que esteu vosaltres i que tenim la majoria de gols de la jornada, anem a veure i analitzar un poquet aquest grup, que també vull preguntar quines diferències veu, si és un grup més potent que la preferent, si és... Com ho veu un poquet? Anem a veure els gols de la jornada i tornarem a delectar-se en els gols de l'Olleria, que al final va ser el partit amb més gols. Així tenim el primer partit, este és l'Alacant, que també està en una molt bona dinàmica i està sumant-se a aspirants a clavar-se en la lluita per la promoció. En aquest cas va guanyar 1-0 al Callosa i així està el partit de l'Olleria. Suposo que els gols els heu vist unes quantes voltes. Alguna reprimenda, no? Sí, ahir de fet van fer les correccions del partit del dissabte i les han vist dels jugadors i han analitzat un poquet quines són les coses que hem de millorar i les coses que hem de mantenir. Això jo crec que és importantíssim. Al final, aquest gust per treure el valor jugadors darrere, al final suposa aquests riscos també. Claro, sí, no, i n'hi ha que assumir-los. Al final,
Si volem eixir de darrere poden passar aquestes coses, el que passa que els deberes potser van ser massa valents nosaltres dos, perquè no estem acostumats a jugar en una superfície com esta, el camp estava molt regat, és la segona volta que xafem un camp de gespa natural i tot això pues passa factura. Hi ha que dir que l'Eldense té 8-7 futbolistes tots els dies entrenant en segon divisió A. El ritme era 3 voltes el nostre, i aquests 20 minuts a nosaltres ens van passar massa factura, la veritat. A part d'este camp, quin n'hi ha més de gespa natural? Jo no crec recordar... Benidorm i este, sí. Sí, i ja està. Ja no n'hi ha... Així estem veient el empat a 3, que suposa que entonces ja creus al 100% en poder-la remuntar totalment el partit. Claro. Sí, ahir sí. Ahir la veritat que... Només inicies la segon part. Minut 3 de la segon part i nosaltres apretant dalt i pressionant dalt i ja van dir pitjor no ens poden anar i ja ens ha anat tan mal que a res que fem podem clavar-se en el partit. Bueno, Emilio Gil, especialista en golaços, per ahir un o més. Així estem veient un altre partit, este és el partit de la Nucía, en este cas va avançar al camp del Tavernes. El Tavernes crec que recordar portava 3 empats de 0 consecutius i bé, ese camp sempre és molt complicat de puntuar i així es va acreditar, va remuntar, talents, l'home gol sempre de l'equip Roget, que ja va empatar abans del descans i després vindria el segon gol ja en el tram final per a quedar-se els punts a casa, un Tavernes que continua tenint aspiracions d'estar en la part d'alta. Així està el gol d'Edu, faltant un quart d'hora per a deixar la victòria en Valldigna. Este és el partit del Calp, l'únic equip de la nostra zona de cobertura que va caure derrotat. Està en les últimes jornades un poquet irregular i bueno, està aprofitant el fet que l'Eldense està fluixant. En este cas el Santa Pola és el que va derrotar l'equip de l'Auro, que bueno, que continua en les opcions intactes, autèntic golaç on la col·loca David. La veritat és que ha sigut una jornada en gols molt bonics i este és espectacular. Així tenim el segon partit. En este cas este és crec que és el partit del Javi, sí. Altre golaç, el Redovan que s'avança en el marcador. I el Javier, que havia reaccionat però ha tornat, conforme comentàvem, partidàs el que té que dir-nos a la Solana, en teoria Javier, i el Javier que està aprofitant ocasions de, així ve l'empat, també va salvar a última hora un puntet l'equip de la Marina, però bueno, està ahí baix, encara que no lluny de la salvació, i se la jugarà segurament en Olleria. Errada important per al gol de l'Olímpic, que torna a retrobar-se la victòria l'equip de Camacho, errada del porter, cal complicat amb el de l'Hèrcules. Dos victòries forasteres, una l'Olleria i l'altra l'Olímpic, en una jornada molt bona per a nostres equips. I així està el partit de la jornada. Enfrontava a Benidorm i Crevillent, o Crevillent-Benidorm, Morgado, que és l'home gol juntament amb Aquino de l'equip de Benidorm, i el Crevillent també, que haurà d'estar ahí dalt i fer un poc de sombra al líder, que aconseguia empatar, puntet molt valiós per a l'equip del Crevillent. Destacar també, el que va dir que no estan els gols, el Dénia va guanyar 3-1, també l'equip de la Marina està en bona disposició, la veritat és que porta bona dinàmica. El que us preguntava, com veus el nivell? Vens de conèixer perfectament la preferent, és una categoria nova, s'assemeja molt al nivell de preferent? La preferent esta és altíssima. Jo la comparo com una tercera, jo estic acostumat a veure tots els fills de setmana l'Ontinyent i tal, i el nivell, el ritme, la intensitat i la qualitat dels futbolistes és... És una tercera, però com sol dir jo, camuflar, però realment el nivell és màxim. I al final, no sé si este canvi de categories, d'introduir noves categories, val la pena, no sé com ho veu altres. A més, és que coneixeu perfectament, el que era la tercera, el que era la preferent, el que era esta categoria, ha valgut la pena el canvi que ha hagut o no tant? Tu què penses, Quico? Bueno, per a l'espectador jo crec que sí que haurà valgut la pena, perquè la veritat és que el nivell, com diu Miguel, és molt alt, és altíssim, però després per als clubs, per exemple l'Olleria, tots els desplaçaments que fem són llarguíssims, són a Alacant, molts desplaçaments quasi a Múrcia, a Redovan, Rojales, tots per als clubs com l'Olleria potser no ha sigut tan beneficiós. Per a l'espectador, evidentment, una meravella, perquè els partits són autèntics partits de tercera divisió, com deia Miguel. Bueno, però per partit esta setmana no hi ha lliga, no hi ha que anar a mirar-se la mona de Pasqua. Després n'hi ha un importantíssim Olleria Javier, que us pot donar aquesta tranquil·litat, perquè després venen partits bonics. Hi ha que anar a Alacant, un equip que està, que jo crec que petit, jugar contra ell, i després el Calp, que també està en la zona alta,
i després un Callosa que està més en la zona perforamental i ese partit contra el Javier que vos pot donar la tranquil·litat. Sí, nosaltres, com ha comentat Quico antes, nosaltres necessitem complir l'objectiu per al Camanà, no? I no està fet, sí que és de veres que, claro, d'anar tan baix en tres punts com ho agarrem, i ara veure's ahir, pues, pareix que, però la realitat és la que és, i la humilitat i els peus en terra no els podem perdre. Estem a 7 punts, però encara queden molts punts per jugar, i ara mos ve el colista, no? Però estos partits a nosaltres no mos van bé. I jo li tinc més, o sigui, tinc més ganes d'anar a Independent d'Alicante la setmana siguent i més tranquil·litat, perquè el meu equip en aquests escenaris es creix, com va fer contra l'Elda, contra el Calpe, en Santa Pola, quan demana d'escenaris importants i si tens un poc apretats per la gent, és quan dona tot, no? I aquests partits són partits trampa. Nosaltres tenim més o menys el mateix nivell que el Javi, això és una realitat, però aquests partits a nosaltres, des que m'ha plegat nosaltres almenys, mos costa molt, per tant, a partir d'avui, d'ahir que vam entrenar, avui que anem a treballar també, anem a intentar pegar-li la volta en quant a factors motivacionals i factors externs, per veure aquesta ulleria que necessitem, perquè com ha dit antes Quico, si aconseguirem aquests tres punts sí que estaríem molt, molt propet d'aconseguir l'objectiu per el que se mos ha encomendat del club. Pues per ficar tot això al context, anem a veure en quin marc està la categoria, com està la puntuació, no, la classificació, i anem acabant perquè bueno, ja estem quasi fora de temps. Ahí tenim el Benidorm, evidentment, juga una lliga a part, 56 punts, el Crevillent, que va començar a regular pràcticament, el tema de que estiguin ofrissejant els rivals per baix, està aprofitant, em pareix que és un equip ja en la promoció molt propet, el Eldense 37, el Calpe ahí també 36, i ahí estan sumant-se a la lluita l'Alacant, l'Olímpic i el Tavernes. No sé com veu la part d'alta i qui pot clavar-se en aquesta tercera plaça, perquè les dues primeres, pregunta per als dos, pareixen prou clares. Quico. Bueno, jo en un principi pareixia que estava destinat per al Calp, però jo crec que no es clavarà. El problema és que l'Eldense B tampoc està aprofitant aquests altibaixos que està tenint el Calp. Probablement poguera aprofitar-se l'Alacant, per exemple, no ho descartaria. Bueno, entre aquests equips ho veig jo, l'Olímpic ara pareix que ha reviscolat després de passar una etapa, bueno, un poc convulsa, no?, dins del club i tal, pareix que està una altra vegada agarrant-se i tal, podria clavar-se també. I aquests 3-4 equips veig jo, evidentment Benidorm i Crevillent crec que ho tenen segur, perquè són els dos millors equips, per lo que nosaltres hem vist de la categoria, són equips de tercera divisió alta, i jo crec que van a tindre-ho clar, i després posi a tercera plaça se la disputaran entre aquests 3-4 equips que van darrere. Lo bonico és que tenim ahí equips nostres clavats, l'Olímpic, el Tavernes i... Olímpic, Tavernes, bueno, i el Calp, anem a veure si alguno d'ells, per lo menos, i sa emoció de poder disputar fins al final, l'opció és interessant. El Dénia, un equip que va començar, sobretot l'any, d'una manera irregular, ja crec que està tant els punts necessaris, l'Olleria, evidentment, que ha reviscolat, i per baix, Miguel Ángel, no sé com ho veus, però el Tàder pareix condemnat al principi, després de la reviscola, torna a estar a part baixa. No sé, candidats, qui veus tu? Artur, és complicat. El que sí que és cert que tant el Callosa com el Santa Pola, com el Tàder, com el Javier, en menys de dos mesos han firmat 8 futbolistes cada un. En la costa n'hi ha molts diners, en zona de playa els sponsors són agraïts, no?, per dir-ho d'alguna manera, i la veritat que li han pegat la volta. Estaven descenguts, aquests tres equips, comptant a l'Olleria també, els quatre érem, un dels tres tenia que baixar, o sigui, estava clar. Sin embargo, doncs, bueno, aquesta gent ha pogut fitxar molts futbolistes d'altres categories, d'Albacete, de la tercera de Múrcia, bueno, han fet el que han pogut i més, i estan eixint, per tant, és molt atrevit dir-te qui pot baixar, l'únic que desitja és que no sigui l'Olleria. Bueno, el camí el teniu mitjanament fet després de com estava la cosa, com va arribar a Olleria. Bé, pregunta ja per acabar, conjunta per als dos, perquè al final el projecte anem a portar-lo entre dos. Ambició de futur, objectiu de futur, on té que estar l'Olleria en aquesta categoria superior, quins són els fonaments que hi ha que fer i on es pot aspirar a estar, perquè jo crec que també estem en aquesta època en què els equips encara no saben, després de les reestructuracions, quina és la millor categoria per estar, no, Quico? Pregunta d'examen, entre comets. Bueno, jo sempre dic que el nostre objectiu és treballar i intentar fer-ho el millor possible i els resultats mos diran, no?, i mos marcaran on podem estar. Jo penso que l'Olleria pot fer millors campanyes que la que estava fent
I, però bueno, és complicat, és molt difícil, és aconseguir un ascens o clavar-se, és que és el que tu dius, aquesta reestructuració, pues, bueno, conforme estàvem parlant, aquesta categoria en la que estem és una, com una tercera d'antes, perquè per el nivell, per els equips, per els desplaçaments, per tot. Entonces, mantindre aquesta categoria i consolidar l'equip en aquesta categoria, ja penso jo que estaria bé. Evidentment, si, quan més amunt estigues, millor, no? Això està clar, però jo penso que aquesta categoria, si consolidem l'equip ahí, seria un logro important. Remata, Miguel Ángel. Sí, bueno, estic un poc en lo que està dient Kiko. És cert que bueno, anem a veure què és lo que anem a encontrar-se allí, que n'hi ha una bona predisposició, l'Ajuntament mos apoya i demés, anem a veure quin és el projecte que els empresaris d'allí volen, quines publicitats podem fer, intentar millorar un poc l'escola i bueno, fer un poquet de més de lo mismo, no? de lo que duem fent Kiko i jo des de fa molt de temps i bueno, objectius, nosaltres sempre ens marquem que la feina és innegociable. A partir d'ahir, tot el que fem aixirà bé, perquè al final, quan més treballes, menys sort el fa falta en el món del futbol i d'ahir no podem eixir, i menys jo que sempre es comencem de baix i sempre per feina no és. Després els resultats i en esto del futbol, lògicament mai saps d'on va ficar-te, no? Però el que està clar és que quan més treballes més sort tens. Bueno, l'última pregunta, continuem vinculat un poc a l'Ontinyent. La pregunta que te faig, on està el sostre d'aquest equip, el techo d'aquest equip? Perquè és al·lucinant, no? Tu has vist naixer del club, però és que pareix que quan més nivell té l'equip, més nivell tenen els futbolistes i no sé si s'heu plantejat estar en poder arribar a això. Sí, la veritat que bueno, jo continuo allí de vicepresident i continuo sent un dels fundadors, però a banda d'això la campanya està fent això magnífica. No? Ara la veritat que crec que el colxó de pus que tenim, pues, bueno, jo crec que ja és de sobre. No? És inviable que ningú equip pugui guanyar tot i que l'Ontinyent pugui perdre tot. No? Crec que és molt merescut, crec que la plantilla està molt convençuda de lo que està fent i bueno, encara queda molt, però el millor està per venir. No? Al final nosaltres sempre hem patit molt en Ontinyent, però quan venen aquestes cites importants que van a vindre d'ací poquet és quan tenim que dir assistem i jo crec que l'última és que el vaig fer jo en Vitoria, si no recorde mal, sí. I jo crec que toca uno i té que ser este. Bueno, es queda la previsió de Miguel Ángel Mullor. Miguel Ángel Mullor, en ese nou plantejament de l'Olleria, director general, Kiko Ferrero, director de metodologia i escola. Primer, l'objectiu, mantenir la categoria i no patir fins al final, i després tot i els èxits del món en aquest nou projecte que heu iniciat. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, doncs fins així la banqueta d'avui, evidentment futbolera, hem repassat tot el futbol de les nostres comarques. Demà quedem emplaçats per a repassar més l'actualitat poliesportiva. Fins demà, molt bona nit, molta salut.